Bueno, Utopies? Eu. Què és utopies? Bueno, utopies és un concepte que em vaig com apropiar una mica. Utopies és quan és un lloc feliç. Eu és feliç i utopia és lloc. És un lloc feliç. Aleshores, doncs, bueno, l'origen ve del mateix Tomàs Moro, que inventa la paraula utopia, no? Però el concepte que jo volia treballar en el podcast era justament més enllà de la utopia, de l'horizonte que ja vas viendo tal, com ja aterres i camines al somni cap a aquest lloc feliç. Per això es diu utopia, no és un... Así que... Me resuena. ¿Te resuena? Sí. Ya. Sí, ho sabia. Va. Vale. Hoy nos encontramos aquí en Sabernas con Alex Serra.